L'any 1703, el rector de la parròquia de Santa Maria la Major es reuneix amb els responsables de la ciutat d'Inca per informar-los que l'església estava en runes i que s'havia d'actuar per conservar-la. A partir d'aquí, tots els detalls de la reforma queden anotats als llibres i registres de la parròquia, unes notes que l'historiador i cronista oficial ha utilitzat per escriure la història del temple més important de la ciutat. Les notes registrals expliquen fins i tot com es finançava el temple i com es pagaven els jornals dels obrers. Està anotat fins i tot a dir que el rector les paga en els qui fan feina aquí un dia. Per exemple, feines feixugues, que es puja a pedres, les paga una coca o unes sopes amb verdura, o les conviden els toros. La reconstrucció de Santa Maria la Major va durar 135 anys, però mentre duraren les obres no va aturar mai l'activitat religiosa. No s'atura la seva litúrgia, sinó que van tomant i construint. És gran, no és un secret, però tomen un bocí, adelanten l'altar i construeixen. Aquest llibre també ha servit per treure a la llum curiositats del temple, com per exemple que l'escut de la ciutat es reprodueix una quarantena de vegades a les parets, pilars i contraforts, o que l'antiga pica baptismal utilitzava un torn per submergir els infants que rebien el sacrament del bateig, un estri únic a la comarca. La història de l'església també queda ben plasmada al Museu de la Parròquia, un espai que conserva tot el llegat religiós de la ciutat amb obres pictòriques del segle XVII, com aquesta imatge de Joan Darder de l'any 1373. I si les coses se cerquen, se restauren, se posen a puesto, també és digne de veure. Cada una de les peces que conformen el museu, juntament amb el llibre de Vial Pieres, faran que la història de Santa Maria la Major sempre es mantengui viva, igual que els records de l'autor a l'hora de contar-la. M'he sentit una pedra més, m'he sentit picabrader, m'he sentit fuster, m'he sentit el lloc que molava les pedres. He entrat un poc dins l'ànima de l'Iglesia, que tenen ànima aquestes pedres.